abracem com a poble per a dir prou a l'especulació. Aquest model urbanisme massiu i descontextualitzat suposa la condemna a mort de tota la vall de Po. Exigim justícia, perquè aquest macropai, distanciat del nucli urbà de Llíber, entra en conflicte amb els principis del ETCD 2011. Construir-hi 488 xalets, que es diu Pronte, és condemnar tant a Llíber com a la resta de la vall del Po al col·lapse hídric. És continuar donant l'esquena a les evidències científiques i és condemnar els habitants a la mancança d'aigua i a les seues factures desproporcionades. Per Llíber i la vall, tots units, des de l'estima i el compromís amb la nostra terra, exigim la paralització total i definitiva de la construcció del macropai Pai Medina. Visca la terra lliure! Visca la Llíber lliure!